nit del packaging té la voluntat de ser la trobada anual de les empreses i entitats que formeu part de tot l'ecosistema del packaging. I és per això que hem volgut consolidar aquesta activitat realitzant la nit del packaging, que combini d'una banda el networking entre nosaltres i després el reconeixement i la visibilitat en els casos de bones pràctiques empresarials.